Benvinguts. Avui parlaré de la tècnica de la caseïna. La tècnica de la caseïna, que jo fa bastants anys que la faig servir, vaig començar a fer-la servir quan hi havia tubos de caseïna de la casa Rembrandt a finals dels 60, primers dels 70, que després van deixar de fabricar. I en el moment que es van deixar de fabricar, jo, per determinades coses, que faig servir la caseïna, sobretot per pintar sobre fusta o sobre cartró de pH neutre preparat, vaig trobar una caseïna alemana que rebaixo amb una mica d'aigua i que, fent servir pigments purs, em dona un material amb una intensitat opaca i a la vegada mate, i amb l'avantatge que al ser un material que és indeleble, que es pot mullar, que no es dissol, es poden fer moltes sobreposicions. Com es pot veure en aquests treballs, uns fets per les il·lustracions del llibre de Sant Pere i Santa Caterina, o les sobreposicions que es poden apreciar en aquesta al·legoria del tirant-lo blanc. És una tècnica, uns materials que són tan antics que no se'n sap l'origen. Els egipcis ja la utilitzaven, també es va utilitzar molt per fer les il·lustracions dels codis il·lustrats de l'època medieval, els llibres d'hores, les bíblies, els beatos, tot això es pintava amb caseïna. També s'ha utilitzat molt per retocar la pintura al fresc. Jo estic segur que les pintures al fresc de Piero la Francesca estan retocades amb caseïna. Bé, és una cosa que és una mica, diguem-ne, curiosa, però que cada vegada es fa servir més. Espero que algú de vosaltres s'animi a utilitzar aquesta tècnica i que seguiu animant-vos a subscriure's a la meva pàgina del YouTube. Gràcies.